El passat mes de desembre va finalitzar el desballestament de les 12 torres d'alta tensió i els 3 quilòmetres d'infraestructura que travessaven Valldoreix. Un canvi que ha costat, però finalment és una realitat i mereix una celebració. Per això, el passat diumenge 22 de febrer a Valldoreix i Mirassol s'ha organitzat la Festa de la Llum. La Festa de la Llum va començar a Mirassol, al barri de Magener, amb una xocolatada i animació infantil, just al punt on es va iniciar el desballestament de les torres d'alta tensió que creuaven Valldoreix. Una hora més tard, començaven les activitats d'aquest dia festiu a la plaça del Casal de Valldoreix. Petits i grans van gaudir de tallers i activitats relacionades amb la llum. Fanalets, ombres xineses... Què és això? Una serp! Calidoscopis i una rectable, un instrument que es basa en la llum. L'historiador Juanjo Cortés ha explicat a les autoritats l'exposició que ell mateix ha creat anomenada 100 anys d'alta tensió, en la que explica l'origen i l'evolució d'aquesta línia que va ser molt important per al desenvolupament econòmic i social de Barcelona. Hi ha molta gent que sempre comentaven que s'estava parlant del projecte d'eliminar les torres d'alta, sempre deien, això no ho veurem mai, no? Això no desapareixerà. O sigui, ha desaparegut, i gràcies a tots i cadascú dels que estem aquí. Tota la gent que ha treballat, la gent que estem al govern, i que hem estat els governs anteriors. Després dels parlaments, el director de distribució d'Endesa a Catalunya, Josep Ramon Esteve, el director general d'Energia i Mines de la Generalitat de Catalunya, Pere Palacín, l'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès, Mercè Conesa, i el president de l'EMD de Valldoreix van descobrir una placa commemorativa del soterrament de les línies d'alta tensió. A les 5 de la tarda es reprenien les activitats a la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix, amb l'animació infantil del Ball dels Fanalets, xocolatada, dansa i una flash mob que va fer ballar a tots els espectadors. Per cloure aquesta celebració, l'espectacle multisensorial Insectum va submergir el públic en un espectacle de dansa, llum, videoprojeccions i la música en viu del pianista David Prades.